Vaig néixer a Sarajevo el 1991, el 7 de setembre, i bueno, vaig arribar aquí a Catalunya poc després de que comencés la guerra. Bueno, no, bastant després de que comencés. Vaig viure com 7 o 8 mesos, potser 9, a Sarajevo mentre ja va començar la guerra, i d'allà vaig anar a Itàlia, d'Itàlia vaig arribar a Banyoles perquè hi havia la meva tia visquent aquí. No, recordar ben bé no recordo res, però me n'han parlat bastant, situacions i coses que van passar. Per mi no, perquè quasi bé vaig néixer aquí, diguéssim. Vaig venir molt petit, no me'n recordo res de quan era més jove. I bueno, però els meus pares sí, perquè ja van venir amb una certa edat. El meu pare tenia cap a 40 anys, tot just com va arribar aquí, i la meva mare, 7 anys menys que el meu pare. I clar, vulguis o no, ells recorden el seu passat és allà, vull dir, tot el que han viscut allà, i sempre tenen aquesta nostàlgia, també sempre estan pensant en tornar allà, diguéssim. En canvi jo, la meva vida està aquí, vull dir, així de simple.